Benvinguts i benvingudes a l'Institut La Talaia Segur de Calafell. Al cicle de grau mitjà de jardineria i floristeria. Té una durada de 2 cursos, unes 2.000 hores, i el primer curs és més teòric, es fa més aquí al centre, i el segon curs està dividit entre el centre i el que són pràctiques en empreses en la modalitat de dual, amb una beca que cobra l'alumne. Les sortides professionals que pots tenir seria treballar com a jardiner en una empresa o com a autònom, o en el món de la floristeria, que seria en un garden, en una floristeria pròpiament dit. El PFI en auxiliars i diversos jardins és un programa de formació i inserció dirigit als alumnes entre 16 i 21 anys que no tenen el graduat en ESO. És un curs amb una durada d'1 any i consta de 1.000 hores de formació. Els alumnes podran fer la formació en centres de treball a diferents empreses del territori. Les classes són reduïdes. Això ens permet fer una atenció individualitzada i una educació personalitzada durant tot el curs. Una vegada finalitzen els estudis, els alumnes poden matricular-se a un cicle de grau mitjà o podrien incorporar-se al món laboral fent d'auxiliar en vivers i jardins. Aquest centre es caracteritza sobretot que els professors que treballen aquí són bastant propers als alumnes i tenen un tracte individualitzat a cada un d'ells. Les instal·lacions de què disposem en aquest centre són 2 aules, una per primer i una per segon. Després, a l'exterior, tenim un hivernacle d'obra i un altre de plàstic. Sobretot, cultivem planta d'horta que anem renovant. Disposem de tot tipus de maquinària per fer de totes aquestes feines, des de desbrossadores, motosserres, talla-llespa, talla-tanques. Hem col·laborat també amb l'Ajuntament de Calafell i la Ciutadella Ibèrica, l'Institut de Calafell, Segur de Calafell i CUNIT, Llar d'Infants. Hem fet diferents projectes en aquests centres. Si us agrada aquest món i treballar a l'aire lliure i voleu un centre que estigui pendent de vosaltres i us ajudi en aquest camí, aquí ens teniu, us esperem, teniu les portes obertes quan vulgueu.